recreat lo que és una cuineta valenciana antiga, ¿vale? Que és el fons de l'escaparate, i així davant tenim la piuleta del tronador, la mocaurà, i al costat tenim el llibre del repartiment, en lo que se refereix així a Benimaclet, que mos ho fica en llatí i en valencià, i això ha sigut més o menys l'escaparate. Bueno, pues el premi, la veritat és que és un reconeixement a tot el treball i l'esforç, no sols d'enguany, sinó de molt de temps, i ara pues, sereu recompensat en este premi. Des d'ací us convidem a vindre a comprar la mocadora, a seguir la tradició, a que no se olvide i que continuem per molts anys.